dades acadèmiques i que fou obrada l'any 1699. Per acabar, doncs, crec que és precisament un moment de canvis com els que estan vivint. Vos demano sincerament perdó i vos desig també que en aquest any que a part de celebrar els centenaris de Turing, un personatge certament que va tenir, a part de ser un diferent, si no ho trobeu, seguiré separant les nostres. Crec que aquest és un espai en el qual hi ha llibertat